A l'any 68, en plena dictadura franquista, jo era un hippie amb els cabells llargs, 18 anys, 21 anys tenia, ara 77. I sortia del meu estudi amb un Vespino que m'havia deixat un amic, i em va parar un policia de tràfic i em va dir los papeles de la moto, i no tenia los papeles de la moto, i portava una capsa a la butxaca amb marihuana. Llavors em va detindre, em van portar a la comissaria i finalment vaig acabar a la Model. Vull dir, vaig estar, com es diu això, quasi 15 dies a la Model, i llavors, gràcies a un crític d'art que es deia Cesario Rodríguez Aguilera i que era jutge, i amb el René Metràs, que era el meu galerista, van arreglar que per curar-me de la meva addicció, perquè ho feien veure com una addicció, que tenia que curar-me immediatament en vez d'enviar-me a Carabanchel, que era el procés que volien fer. Vaig entrar al Frenopàtic de Barcelona, a l'Institut Frenopàtic, el que ara és la Clínica de Seus, a les Corts. I a l'entrar al Frenopàtic, un esquizofrènic, un malalt mental, em va dir: hola, Zuix, com estàs? Jo li vaig dir: no, jo em dic Albert Porta. I llavors em va dir: no, jo et coneixo tu de fa molt temps i et dius Zuix. Li vaig dir: bueno, doncs escriu-me el nom, i em va escriure aquest nom, Zush, no? I llavors, ja al sortir d'aquesta experiència, vaig decidir anar-me'n a viure a Eivissa, i llavors ja li vaig dir, quan tothom em preguntava com et dius, els vaig dir: doncs em dic Zuix, no? I també, com que hi ha gent allí de moltes diferents nacionalitats, vaig decidir crear el meu propi estat, l'Ebrugo Mental State. Vaig perdre tota l'esperança amb els estats-nació, perquè m'havien fet allò només per fumar porros, que em tanquessin i em fiquessin en un manicomi. I vaig dir: doncs em creo el meu estat amb les meves lleis, amb la meva bandera, amb el meu alfabet. Vaig crear una autonació. I ja està. Vull dir, això va ser el gran canvi que vaig fer de la vida normal, entre cometes, a la vida de ser un cert ésser lliure. El segon canvi de nom va ser realment perquè, com que feia dues retrospectives, una al Reina Sofia, que després va vindre el MACBA, vaig decidir: això és el final d'una etapa de la meva vida. Era la feina de 40 anys de fer feina, i llavors vaig dir: intentaré buscar un altre jo, un altre artista, per a veure si faig alguna cosa diferent, i per generar una revolució dintre de mi mateix, per no fer com molts artistes coneguts que, repetint-se a si mateixos, és com aconsegueixen l'èxit. Vull dir, el que quan veges una obra d'ells diguis: mira, això és un Zuix, o això és un tal. I llavors aquesta era la intenció. Però, sincerament, continua hi havent una coherència a la meva feina, i també l'entenc com que no sóc un sol artista, que porto diversos artistes dintre de mi que es van manifestant d'una manera o l'altra. I inclús podria tindre diferents noms cada un, però llavors ja seria una bogeria, perquè cada obra aniria firmada per un diferent artista. Però realment no tinc un estil definit, o em copio a mi mateix, o intento generar una imatge coherent de la meva feina. Ebro, d'alguna manera, ara és molt poc creatiu. Ja fa com més de 5 anys que només faig uns personatges, són uns dibuixos així petitets, que són com un cap molt gran, amb una cua, podria ser d'alguna manera un cap gros o un espermatozoide, i cada un té una cara diferent, un estat de consciència o d'ànim diferent. I per mi és com un psicoanàlisi, és com una manera de veure'm a mi mateix a través d'aquests éssers. I ja no sóc el creatiu que era abans, vull dir, a més,
repetint aquests personatges, inclús alguns, com que he fet tants personatges en la meva feina, de cop i volta ve un que aquest feia anys que no l'havia vist i de cop i volta apareixen aquests éssers que no sé on estan. Sempre dic que els artistes no som realment creatius, som com unes emissores, unes ràdios, que captem unes idees, unes imatges, unes coses, en el cas d'un músic, uns sons, que estan en algun lloc i nosaltres som els que les portem aquí, no som realment creadors, som transmissors d'energies que estan a l'univers. Molta gent em pregunta si canviaré altra vegada de nom, perquè com que he canviat 2 vegades, i llavors dic no, de Brugo l'únic que em queda és Go. O sigui que m'agradaria que la meva tumba o la meva urna de cendres posessin Go, que m'ha ninat, vull dir, això seria realment l'últim nom, però això ja quan me'n vagi.